Des de finals del 2017 i durant el 2018, l'agència va detectar que hi havia hagut un increment molt important de les reclamacions contra els augments de preus que estaven comunicant totes aquestes operadores, i arran d'aquestes informacions es va obrir un avís a través de la web informant al consumidor de quines eren les condicions per les quals es podia aplicar allò que estaven fent les operadores. Cal explicar molt bé quines són les modificacions que s'han posat en el cost, quin és el motiu i quina és la necessitat de variar-ho. Durant el primer quadrimestre de l'any 2018, la directora de l'Agència Catalana ja va convocar aquestes tres operadores. La resposta va ser que ells s'emparaven amb la llei específica del sector de la telecomunicació i que, per tant, no es donaven per al·ludits. I a partir d'aquell moment ja ho van posar en coneixement d'elles, de que la inspecció duria a terme actuacions i que podrien comportar aquesta proposta de sanció.